clares per marcar del partit fins ara. Es troba el córner. Atenció, baló passat. Camarasa el recupera pel València. Obrint per Quique. Quique fa la centrada, no hi ha fora de joc. Arroba que va arriba. Gol del València! Gol del València! El camp es cau! El gol del València, minut 38! Ha entrat en la repetició de la jugada, Arroyo! Crec que ha sigut l'home que en últim instant li ha penjat el baló per damunt de Víctor Bahia i l'estadi Lluís Casanova, mentre veiem la repetició, és un clam! No n'hi ha fora de joc, ahir Arroyo, i crec que a vore ha sigut... Tindrem que vore de nou. Vos si l'ha vist millor. Emili Fenoy crec que és l'home que ha marcat. Sí, Fenoy és el que empuja la pelota hacia dentro, ¿verdad? Ha marcat. Creo que la gran importancia de esta jugada fue que Arroyo intentó, en vez de tirar hacia el arco, fue tirar la pelota, devolverla hacia el arco. Aplaudint i animant el seu equip. Fernando per Toni. Toni al mig. L'autor del gol valencianista. Emi Fenoy, Tallà Semedo. Llar per Mayer, no hi ha fora de joc, se'n va. Atenció, Camarasa. Continua Mayer. I gol dels portuguesos. Ha marcat el Porto. El minut 42. Rabà Mayer, l'autor del gol. I ara sí que es posen les coses molt difícils per València. Rabà Mayer se'n va anar tot sol de Camarasa i ha batut Ochoa d'Orena per baix. El baló al pal de la porta d'Ochoa d'Orena i dins del fons de la xarxa. Ahí tenim Rabà Mayer, l'exjugador del València, al minut 43. Jugant a l'espai. Tomàs ha canviat per Emili Fenoy. Fenoy té davant Banderinha, continua Emili Fenoy per mig. Ho intenta, continua Emili Fenoy, quina gran jugada! Gol! Quin gran gol d'Emili Fenoy! Quin gran gol! Quina jugada increïble! Ho ha fet tot! I de nou Emili Fenoy, l'extrem de Torrent, que ha marcat aquesta destrada. Un gol molt important pel seu equip. L'alegria torna al públic valencianista. Quin gran gol, quina jugada de Fenoy. Quin gol més bonic el d'Emili Fenoy. El minut 16 de partit. Ja hi tenen Fenoy a punt de fer-li penal. I el baló que ha entrat en la porta del Porto. Emili Fenoy, 16 minuts més. Encara que ha arribat Geraldo pel Porto, li ha tornat el baló Víctor Bahia, i ara Víctor Bahia per Paulo Pereira. Jorge Couto davant Arias. Atenció, Jorge Couto, i gol! Així acaba l'eliminatòria, pot ser pel València, perquè ja no és possible buscar un milagre. Jorge Couto ha marcat el gol, però el València cau davant del Porto amb tota, jo crec que, dignitat. Ahí tenen la jugada, ha entrat, ha tocat damunt Tomàs, i Tomàs ha sigut l'home en qui ha rebotat el baló abans d'entrar en la porta d'Ochoa d'Orena. Ells és la jugada, li ha canviat la trajectòria del baló, més desgràcia impossible. El València ho ha intentat. Lógico el partido que ha hecho el Oporto, ¿verdad? Y evidentemente las ocasiones eran más claras porque al estar totalmente volcado atrás tenía más campo al contragolpe, ¿no? Y eso creaba muchas más oportunidades. Atención, Fenoy, molt bé. Fenoy, gol! Gol de Emili Fenoy. Quin partit ha fet Fenoy. Quin partit ha fet Emili Fenoy. Esperem l'ovació del públic. I és, sense cap de dubte, el protagonista del partit, Emili Fenoy. Quina llàstima del gol
de Couto porque de este gol Valencia no sabem si hagués arribat, però ahí està el gol. L'últim minut, almenys el Valencia cau encara amb més dignitat de la que ja anava a caure. Quina actuació d'Emili Fenoy.